Hola, què tal, patriota? Com estàs? Escolta, l'altre dia, ahir vaig llegir un article d'en Vicent Partal que m'agradaria molt poder-te compartir perquè m'ha deixat, la veritat, que bastant... Bueno, ara ho comentem. Mira, me'n vaig directament a VilaWeb, perquè el que faré és veure amb tu, molt preocupant, molt, molt preocupant. El títol de l'article és Quan Junqueras demana que aguantem això 20 anys més. Oriol Junqueras pot desitjar avui 10 anys o 20 de tranquil·litat, d'anar fent. Però Espanya, el règim del 78, la monarquia, poseu-ho com vulgueu, no els hi concedirà, ni a ell ni a ningú. El president d'Esquerra Republicana, Oriol Junqueras, va publicar ahir un article al Periódico. És un article ple de tòpics i llocs comuns que podria signar per inconcret gairebé qualsevol diputat de qualsevol partit del Parlament de Catalunya. Tanmateix, com que és signat per Junqueras, hi ha una frase que evidentment ha cridat l'atenció de tothom i ha corregut com la pólvora. Hem de planificar els canvis pensant a 10 i a 20 anys vista. Sortir del dia a dia per pensar en demà passat. Els grans canvis de fons requereixen pensar a llarg termini per començar a posar les primeres pedres avui d'una nova Catalunya millor perquè sigui una realitat demà. Casualitat o no, al cap de poques hores, Pere Aragonès donava per tancat el període de negociacions per a formar govern amb Junts. I una resposta de David Fernàndez a Catalunya Ràdio en què afirmava que el 52% del vot no legitima la unilateralitat completava el matí, cosa que feia que molta gent expressés en públic a les xarxes socials la seva decepció per tot plegat. Ho puc entendre. Puc entendre que molta gent avui se senti decebuda, que reaccioni pensant que el procés independentista s'acaba i que no hi ha res a fer. És una reacció humana, lògica, comprensible. Tots sabem que quan et diuen que ja en parlarem d'aquí 20 anys, s'entén que et diuen que ja veurem si mai en tornem a parlar. I és evident que, en qualsevol cas, et diuen que ara no toca parlar-ne. Venim d'on venim, i havent passat per on hem passat aquests darrers anys, aquests darrers 10 anys i sobretot aquests darrers 4. La perspectiva, doncs, de deixar córrer el procés d'independència expressada amb aquesta claredat i naturalitat és normal que origini sentiments molt profunds, reaccions molt primàries de dolor i tot. Però no hauríem d'oblidar que la frase expressa només un desig. Oriol Junqueras és un dels protagonistes fonamentals de la lluita per la independència de Catalunya aquesta darrera dècada. Ell, amb la seva manera de parlar, amb el seu convenciment i amb les seves decisions estratègiques, amb la seva tasca com a governant, va convèncer moltíssima gent que la independència a curt termini era possible. No li negaré mai els mèrits en aquest sentit. Ara, he de recordar especialment avui que el procés d'independència sempre ha estat un moviment incontrolable que les grans figures que n'han format part no han pogut dominar mai, ni Artur Mas, ni Oriol Junqueras, ni Carles Puigdemont, ni David Fernàndez, ni Jordi Cuixart. Poseu-hi els noms que vulgueu, tant hi fa. I dic que la frase expressa un desig i prou, perquè ni Junqueras ni cap dels altres polítics ja no tenen la capacitat de controlar l'enfrontament. De fet, no tenen la capacitat de controlar que no hi hagi enfrontament. Creure's això, pensar-se que això és possible, és ignorar la diferència entre fer política convencional i fer la revolució. I seria no entendre res del que ha passat en aquest país els darrers 10 anys. En la política convencional, aquella que al cap i a la fi tan sols decideix qui gestiona una temporada als ministeris i, per tant, determina poques coses a la vida de la gent, el màrqueting, la capacitat de convicció personal,
el lideratge mediàtic, poden tombar la balança. Perquè per a l'elector, tot allò que li expliquen, que li ofereixen, que li demanen, no és tan determinant per haver de gratar dins seu. Profundament, no és tan determinant per haver de gratar dins seu profundament i preguntar-se què està disposat a fer per canviar d'una vegada aquell estat de coses. Van a l'urna quan toca, voten, i si s'han equivocat a la següent ja votaran d'una manera diferent. Però en un procés revolucionari les coses no van així. Són diferents, bàsicament perquè el règim amenaçat, quan comencen a tenir lloc esdeveniments revolucionaris, perd el cap per la seva possible caiguda i entra en una espiral d'acció i reacció que es torna irrespirable per a aquells qui la sofreixen. Oriol Junqueras pot desitjar avui 10 o 20 anys de tranquil·litat, d'anar fent, però a Espanya el règim del 78, la monarquia, poseu-li el nom que vulgueu, no els hi concedirà, ni a ell ni a ningú. No ho farà de cap manera després del 1er d'octubre. I l'alternativa, que seria aguantar tot això que vivim durant 20 anys més, no és factible, simplement perquè no ho podem aguantar. Si no hi hagués hagut el 1er d'octubre o si haguessin fet eleccions el 27 d'octubre, possiblement tot això encara es podria reconduir d'alguna manera. Però ara ja no hi ha marge per fer-ho. I per això va ser tan important, malgrat tot, fer la proclamació. Hi ha una Catalunya abans del 1er d'octubre i una després. Però alerta, també hi ha una Espanya abans del 1er d'octubre i una després, com s'ha vist clarament a Madrid aquesta setmana. I davant això, davant aquesta Espanya ultra que creix als carrers i que domina els aparells de l'Estat, el desig de viure un temps tranquil, 20 anys més, és una il·lusió, irrealitzable i prou. L'espiral d'acció i reacció que es va activar el 20 de setembre del 2017 no té aturador, perquè Espanya va vulnerar totes les regles per impedir com fos la independència. I això té conseqüències duradores que ni ells ni nosaltres ja no podem esquivar, ni tan sols si desitjéssim de fer-ho. En aquest sentit, el que faci o deixi de fer el govern de la Generalitat en realitat importa poc ara. Importen les conseqüències en l'àmbit europeu del judici al Suprem, que després de 3 anys ja són molt notables, però que han de ser més importants i determinants encara. Importa sobretot, i més que res, la deslegitimació accelerada de l'Estat espanyol en tots els fronts, un estat que cau en picat cap al feixisme més obtús i que aviat serà governat per la dreta extrema més intransigent. Importa què farem i què reclamarem com a poble quan les institucions europees desmunten completament la farsa jurídica i posen Espanya a lloc. Si serem capaços o no d'invocar la causa justa com a minoria nacional o si ens tornarem a perdre en discussions bizantines, importa veure com aprofitem alhora l'oportunitat que s'ha tornat a obrir amb la clara victòria de l'independentisme a les eleccions escoceses i l'enfrontament de 3 entre Escòcia, Londres i la Unió Europea. I importa el carrer. Més que cap altra cosa, importa el carrer. Importa també el Consell per la República, si és que és capaç d'esdevenir mai allò que hauria de ser. Però per damunt de tot, importa el carrer i el fet que una part substancial determinant de la població té finalment clar, per primera vegada en la història, que la independència és l'única solució i està disposada a continuar tirant endavant, costi el que costi. En aquest marc i amb aquestes eines a les mans, les decepcions són tan comprensibles com, per una altra banda, són tan aclaridores del terreny que trepitgem. Però res més que això, res més que això. És un desastre. És un desastre inexplicable. Inexplicable. Gràcies, Vicent, una vegada més, per il·lustrar-nos l'esperança o el camí a seguir. No puc entendre com algú com Junqueras,
que porta gairebé 4 anys a la presó amb els nens petits fent-se-li grans sense veure el seu pare, pot... no ho sé, no, jo l'entrevista del periòdico del Junqueras no l'he vist completa, perquè no l'he vist completa. He llegit un trosset i però sí que és bastant... Jo suposo que, evidentment, doncs la repressió està començant a fer-li. O una de dos, o ell ja es veu Sant Francesc de Sís i és la creuada de la seva vida, a passar de la gran hòstia familiar que li foten amb aquesta repressió. Però ja, no ho sé, ja és un delirium tremens de dir oh, és com si fos a Gandhi, o realment que ha baixat el cap, que ha baixat el cap i ha dit, hòstia, si no baixo el cap, aquí m'hi passaré la vida. Bueno, acaba depenent sempre del carrer i espero que anem endavant. La veritat és que és per estar molt preocupat. I sí que començo a veure que l'única manera en la que ens en podrem sortir és si hi ha una nova força política, una nova figura política que no estigui, diguéssim, lligada per als partits tradicionals, que trenqui la baralla. Perquè si no... és complicat. Bueno, seguirem lluitant. No ho sé si des d'aquí o si des d'un altre lloc, això també val a dir-ho, però seguirem lluitant i cada cop veig més clar que és més fàcil lluitar des de fora que lluitar des d'aquí. Visca Catalunya i seguim.